Bellvicencs, bellvicenques, l'Assemblea de Bellvís i la del Pla d'Urgell us convidem el proper diumenge, dia 28 de gener, a les 6 de la tarda, a la cantata que es farà aquí al pavelló de Bellvís. La cantata és 1714-2014, 300 anys vencent, on hi haurà més de 300 cantaires, rapsodes, unes 20 corals. El benefici que en traurem va a la Caixa de Solidaritat. Us hi esperem a tots, allà passarem una bona estona.